fins i tot el silenci té gust de tu. Ale! Ametlles dolces. La triste piel de l'amiga le recordó l'arena de la playa, sin sol, sin mar. La acarició con esencia de almendras dulces y la besó con cerezas maceradas de luna. Vegetariana. Amb melmelada, no. Mel, ni parlar-ne. Uix, quin fàstic la nata. Xocolata? Va, home, deixa-t'ho fer amb bitxí sui, ben fresquet. Porros en nap. Bo. Vegetariana. Àfrica. Complicitat. Cadència. Sintonia. Tot en el primitiu, acoblar-se l'un dins de l'altre. Dansa ritual esquinçant el despertar del dia. Colors en la cintura. Tu i jo, amor. Tu i jo, amor. Tu i jo, amor. Tu i jo, amor. Zel. Mossegues les meves natges. Fluixet. Fluixet, com si se't perdés un sospir. Les teves dents, papallones blanques voleiant. Voleiant sobre l'art tens, malucs en zel. Trets en la pell.